Els Mossos d'Esquadra i una desena de policies locals ja han firmat un conveni amb una empresa de Vilamalla, creadora i comercialitzadora d'un sistema pioner per recuperar objectes robats. El mètode permet als agents resoldre robatoris amb més rapidesa. Quan aturem alguna persona, amb la llanterna d'ultravioleta se li enfoca tant a la roba com a la cara, a les fisonomies, i llavors en tot moment ens estan marcant que ha fet algun acte delictiu. I això ho saben perquè el lladre en entrar a robar ha fet saltar un dispositiu que l'ha ruixat amb un esprai d'ADN sintètic, invisible a simple vista però que no es podrà esborrar en les pròximes 3 setmanes. Però aquesta tinta, infalsificable segons els seus creadors, també serveix a la policia per descobrir a qui pertanyen els objectes que hi ha a la furgoneta. Tenim una base de dades que és nacional, certificada i completament homologada, i tots aquests productes que nosaltres apliquem als nostres objectes els registrem prèviament a aquesta base de dades. Les forces i cossos de seguretat tenen accés a la base de dades. Una petita pinzellada de líquid és suficient per marcar qualsevol objecte, com un ordinador o un cotxe. Però a més de permetre'n la recuperació, aquesta empresa gironina vol que el seu sistema tingui efectes preventius i els lladres s'ho repensin abans d'entrar a robar.